Llamps i trons. Episodi 1. Des de fa molts anys, a la plaça Creu Alta se celebra un duel entre les dues colles del barri, Llamps i Trons. Des de sempre han tingut una batalla molt igualada i quan arriba la festa major competeixen durant 3 dies. Aquest any s'apropa la data d'aquesta celebració i tant els llamps com els trons comencen a calentar els motors per la victòria. Qui guanyarà? No es pot predir, només es poden engrandir les files de les colles amb el vostre suport i gaudir d'una gran festa major. El duel continua. Round 1. Fight! Sonic Boom! Hadouken! Sonic Boom!